Hola, com anem? Avui us parlaré d'aquest llibre, Els ossos de Descartes, de Russell Shorto. És un llibre molt interessant en el qual l'autor ens explica tots els avatars i totes les circumstàncies que van envoltar la mort i el posterior enterrament i exhumació contínua de les restes de Descartes. I a més, el llibre ens explica, com no, la trajectòria vital d'aquest filòsof i també tota la circumstància i el context i la conjuntura científica, filosòfica, social, política, que va acompanyar la seva vida i totes les aventures que van passar les restes mortals d'aquest gran filòsof del segle XVII. El llibre comença amb la mort de Descartes, amb l'enterrament. Es produeix a 1650 a Suècia, a Estocolm, perquè resulta que el filòsof havia anat a Suècia cridat per la reina Cristina perquè aquesta, la monarca, volia que el filòsof la lliçonés sobre les seves idees i sobre la seva filosofia. Ell, Descartes, hi va anar a l'hivern de 1650 amb un fred horrible a Estocolm, imagineu-vos, i cada 3 dies tenia una cita amb la reina a les 5 del matí per explicar-li totes les seves doctrines. Això es veu que no li va sentar gaire bé, i bueno, va caure malalt, va agafar una pneumònia que al final el va portar a la mort. Es va enterrar a Estocolm gairebé en secret i 16 anys després de la seva mort i del seu enterrament, l'ambaixador francès a Estocolm va decidir que les restes del seu compatriota no podien estar en un cementiri miserable de Suècia i que havien d'estar en un lloc ben destacat de la capital francesa. I es va exhumar el cadàver i va començar un periple que va passar per Dinamarca, per Holanda, per Alemanya, fins que va arribar a París, on al llarg de les dècades següents el cadàver de Descartes va ser inhumat i exhumat diverses vegades. Fins al final va haver un moment en què es va obrir el taüt i es va veure que dintre quedaven molt poques restes, gairebé no quedaven ossos, i això va crear un... Bueno, va ser un trasbals, no? Perquè, clar, fins aleshores es creia que el que es tenia dintre del taüt, del fèretre, eren les restes corpòries de Descartes, no? A principis del segle XIX, un científic francès, Berzelius, va dir que ell tenia el crani de Descartes i que, a més, en aquest crani hi havia unes inscripcions amb els noms dels possessors anteriors, dels posseïdors anteriors. Clar, tot això ens ho explica Shorto i ens ho explica d'una forma magnífica, com si fos una investigació de detectius. I és molt, molt interessant d'anar seguint les pesquises que va fent l'autor, molt ben documentat, per fer-nos una història de tot el que va passar amb el cadàver de Descartes. Però, a més, també és molt important com aprofita les diverses, diguem-ne, etapes de les aventures del cadàver de Descartes per explicar-nos també la seva filosofia, el sistema, diguem-ne, científic, el sistema polític i el sistema social, no només del segle XVII, sinó de tot el període fins al segle XIX, no? El llibre és molt interessant perquè ens posa en relleu la figura de Descartes, que és un dels filòsofs més importants de la humanitat. Ell, al segle XVII, és un dels artífexs de la revolució científica,
amb el seu discurs del mètode. És un llibre doncs, que va tenir molta influència i en el qual doncs, combatia les idees que havien predominat fins aleshores, basades amb els pensaments d'Aristòtil, i que defensava aferrissadament doncs, els sectors més conservadors, l'Església i vaja, la gent que era més immobilista. I això doncs, ho fa en un segle on també doncs, hi ha els esdeveniments del judici de Galileu, on la ciència està prenent doncs, cada vegada més empenta, on el mètode experimental i el mètode, diguem-ne, de comprovar-ho tot, no donar res per bo, dubtar de tot, que és el que realment doncs, patrocina Descartes, amb la seva frase tan famosa de penso, doncs, llavors existeixo, en la qual doncs, s'erigeix la raó com a referent de tot el pensament, doncs, tant filosòfic però també científic, doncs tot això ho explica molt bé Shorto en aquest llibre, on es descobreix un Descartes que, a més de filòsof, també és un científic, on va treballar també en qüestions d'òptica, de física, de mecànica, de matemàtiques, no cal dir-ho, eh? Tots recordem els eixos cartesians, no? I és un llibre aquest, el de Shorto, el de Russell Shorto, interessant doncs, per adquirir un coneixement que de vegades doncs, amb els llibres més de filosofia, més diguem-ne, més ortodoxes, doncs costa una mica d'entendre, i en canvi aquí està explicat d'una forma molt, molt, molt atractiva, amb un llenguatge molt planer i ple d'anècdotes i ple d'històries doncs, que es van fent la lectura molt, molt digerible, no? És un llibre editat per la Campana i traduït excel·lentment per Pere Núñez i és un llibre doncs, que jo us l'aconsello del tot, sobretot per això, per tenir un coneixement de primera mà sobre Descartes, però també de l'època i dels segles de la modernitat que han sigut tan importants per establir la nostra cultura i el nostre sistema de pensament actual. Doncs res, doncs, llegiu els ossos de Descartes, n'aprendreu molt i també en gaudireu molt. Vinga, que vagi bé i bones lectures.